Espanya. El regnat visigot a Espanya va ser una entitat política del poble. Va ser un assentament a una part de França en l'època de les invasions germàniques, que va perdurar bona part de l'edat mitjana ocupant territoris de les Gàl·lies, Gallaècia i Hispània en les seues diverses etapes. Els visigots van ser una branca dels pobles visigots que al seu torn pertanyen als pobles germànics orientals. Els visigots van sorgir de grups gòtics anteriors que havien invadit l'imperi romà a partir de 376. Havien derrotat als romans en la batalla d'Adrianòpolis a l'any 378. El regnat visigot en Tolosa o gal·lio-visigot en la ciutat gala de Tolosa va començar a l'any 418 després del pacte entre els visigots i romans i va perdurar fins a l'any 507 després de que el rei Alaric II va ser derrotat pels francs en la batalla de Buifo. El rei del regne visigot a Espanya va ser Ataulfo, que va regnar del 410 al 415. Va ser el primer rei visigot a la península ibèrica.